Hola i benvinguts a un nou programa del Parlem. Avui, 3 de desembre, se celebra el Dia Internacional de les Persones amb Discapacitat. Per visualitzar i parlar d'estos temes tenim així al plató a Pili Llorenç, la directora del Centre Trencadís, del Centre Ocupacional. Gràcies per estar ací I també a la pedagoga d'aquest centre, que és Sandra Retamino. Hola. Gràcies i benvingudes a les dues. WI, Día Internacional de las Personas con Discapacidad. Y se entrenó. ¿Cómo ha pasado este día en, el, en las nuevas instalaciones? Bueno, WI es un día así especial. Eh, se lo hemos contado, le hemos explicado un poquito, porque claro, cada año pues hay que recordar. Y nada, simplemente hoy hemos hecho pues una comida un poquito más especial con ellos, pues, para celebrar, porque a ellos les gusta mucho celebrar. Y luego, pues, para seguir un poco como hoy no se podía. El jueves nos vamos de excursión, un poco vos. Pues, para... ¿El jueves os de excursión? Sí. ¿Dónde, dónde? Al hemisféric. Al Vamos a ver una proyección del sistema solar, así también educativa. Sí. Eh, esta efeméride se celebra desde el 1992. En estos 30 años, ¿habéis vist que la sociedad ha evolucionado, que este día ha servido para algo? ¿Cómo habéis vist que ha cambiado el mundo de la integración en estas personas? Jo veo que... Eh, ha, evolucionat, la veritat és que prou, val? Veure, una plena inclusió, pense que encara no tenim, però sí que s'ha avançat moltíssim, hi ha molts recursos també per a ells, més estimulació que abans, aleshores jo pense que anem per bon camí, però que encara s'ha de fer coses per a que hi hagi una plena integració. I la societat... Eh, ah. Sabem també com tractar-ho, és un dia per reivindicar, però també per informar i ensenyar un poc a la societat no? com integrar. Eh, parlàvem del llenguatge, discapacitat, diversitat funcional, com diríeu també, no? Quina seria la forma en què les persones podem tractar de parlar d'aquests temes? A veure, acunyar un terme jo, per a mi és anecdòtic, no? Perquè jo moltes vegades dic diversitat funcional, altres vegades discapacitat. El que sí que és important és que davant eh, diguem sempre persona, val? Mm. i que pensem pues, que són com qualsevol persones, que tenen interessos, necessitats, gustos eh, particulars com cada persona. Vull dir, aleshores, si poses sempre una persona i l'altre és com qualsevol persona, vull dir, el que vinga darrere no és tan significatiu. Mm. y además desmontar un poquito algunos topics que eh, siempre se di bueno ¿no? en un vídeo eh, de una asociación volíamos también wiper el día internacional pues desmontar topics y bien el eh, discapacitats son todos iguales son todos iguales ¿no? no como todas las personas no, no son cada uno, todos uno tiene su carácter cada uno tiene sus gustos como nosotros como cada uno como yo como ella no somos iguales a cada uno nos gusta una cosa entonces ellos igual cada no Com cada persona tenen el seu projecte de vida, no? I el que el que s'ha de fer és que ells intenten ser el més autònoms possible perquè a que duguen esa vida de la manera més independent possible, no? I cada escúpuga ser auto ser autogestionar el seu projecte de vida con qualsevol persona. Diu també, eh, són persones infantils. Això és de veres, és un tòpic, que eh, és un bon dia a lo millor, no? Per per trencar també. S'ha de tractar com l'edat que tenen, vull dir, allí, per exemple tenim persones en edat laboral allà al centre, que després parlarem també no? Mm. Igual m'he adelantat sí. un poc en el tema però vull dir-te jo, i tenen els seus interessos i les seues necessitats com qualsevol persona, pues com qualsevol xaval de set anys que vol eixir de discoteca, que vol eixir amb els seus amics, que vol raonar vull dir, com qualsevol persona. El que passa és que de vegades, eh, a vegades no sap, la gent no sap com tractar no per, no per, per fer-ho per mala fe no? sinó perquè realment eh, desconeixen o la ignorància, o no s'ha contratar lo si diu això, si li sentarà bé, no li sentarà bé. Més que tot és el desconeixement. El desconeixement de vegades no, no ens fa comportar-se bé, no?, les persones. Clar. Entre tots hem d'anar un poc eh, pues, treballant per la integració, no?, uh -huh. i el coneixement. Correcte. Diuen també eh, que sempre estan feliços. Això em feia gràcia perquè sí que és de veres que sembla que són persones eh, que tenen molt d'amor que donar, no?, que s'estan... ¿Sería un topic o cómo veo vosotros ver, que trabajáis en ellos? Ellos son, sí que podríamos decir que ellos son felices, pero es como todo, tienen su carácter y si tienen un día malo se enfadan y si están tristes también y lo saben demostrar y nos lo dicen, entonces es como nosotros, no siempre viven feliz y no les pasa nada y no les afecta nada, a ellos también les afecta todo lo que le digan o no les hagan. Y bueno, no son capaces de decisiones. Tot això són en un vídeo que han tret de l'associació, no? pues anar desmentint algunes coses. No són capaç de prendre decisions. Poden tindre una vida el pues, més autònoma possible? Sí, jo penso que sí. A veure, perquè quan se parla de, de discapacitat no se parla sols de, en relació a la persona, si també se, no se t'ha de parlar en relació amb l'entorn. És a dir, que si tu fas un entorn accessible a d’ells, ells poden també progressar per qualsevol persona. Si, eh, pots eh, donar-los a l'abast els recolzaments necessaris per a que ells puguen tindre aquest desenvolupament com a persona. Vull dir, la, la discapacitat jo penso que no hi ha que mirar soles des del punt de vista de la persona, sinó també de la relació amb l'entorn. I aleshores la resta només s'encarrega de facilitar que aquest entorn siga accessible per a que ells puguen desenvolupar totes les àrees de la persona. I penseu que la societat sí que ha anat eh, evolucionant en aquest aspecte? Se ha evolucionado, pero pensamos que se debe evolucionar muchísimo más hmm. en desconocimiento de porque sí que es deberes que es, para es como un, una barrera no social entre las personas. Uh -huh. Jo crec que un poc formar-se i conèixer un poc eh, la diversitat, perquè de vegades es parla de diversitat sexual, no? Però la diversitat funcional de vegades està un poc abandonada i sensibilitzar un poc més en les escoles a nivell de, de l'educació, d'una educació inclusiva, doncs pues, eh, també se podria fer més. I les famílies eh, que tenen persones amb, amb discapacitat, Avui és un dia també no, per donar suport i per reconèixer com veuen aquestes famílies. També han canviat un poc tota la forma que tenien abans, no? A vegades pareixia que tenien un poc doncs, de vergonya o que amagaven a les persones. Estic parlant, clar, doncs, de fa uh -huh. molts anys, anys uh -huh. no? Fortunadament. Uh -huh. Veus també una evolució en les famílies? Sí, de fet, allí hi havia gent que, per exemple, estava en casa perquè no tenia centre i ha estat molts anys en casa perquè no tenia un recurs on poder anar. I ara ve allà a les 9 i ells a les 8 de la nit. Vull dir, i ells mateixos se convoyen per eixir el cap de setmana i fan pues, doncs, quan, com qualsevol, fan qualsevol activitat com qualsevol altre xaval no? de la seva edat. I aleshores les mares estan un poc ahí dient no eixia de casa i ara estan tot, no? I també van a cafè teatre, van a totes les activitats que ofereix el municipi i la veritat és que en sentit sí que hi ha un canvi. És un poc de proteccionisme encara o o sí que és de veres que ja n'hi ha més pues, doncs, en la societat, no? més mm, suport de totes les persones i si no ho viuen tan a soles com a millor ho podien viure abans les famílies. Jo crec que sí que hi ha més recursos que a l'abast que abans. Jo crec que sí, pense que sí. I les famílies, vull dir, protecció, doncs vull dir, una mare sempre protegís no? a, a un fill, no? I més si té alguna limitació en la seva vida diària, pues, doncs jo pense que encara no? és un poc, encara estàs més ahí, no? Però... Diuen que el 15% de la població mundial patís alguna discapacitat. Qualsevol persona podria estar en una situació així. Avui és un dia també per reivindicar això. Mm -hmm. Sí, te parece que tienen, <laughs> o sea, que es una posibilidad que podemos tener realmente sí. cualquier persona, ¿no? Sí, a ver, es que tampoco hay que estigmatizar y decir, es pues, una persona con discapacidad, o sea, cada uno somos capaces de diferentes cosas, y a unos se nos dan bien unas cosas y a otros otras, entonces tampoco hace falta poner una etiqueta, o sea, cada uno a lo mejor ellos saben hacer muchísimas más cosas que a lo mejor nosotras y nos enseñan ellos, entonces es un poco, pues hay que abrir no. un poco la ventana en ese aspecto. i ser un poc més tolerants, en general, en la societat. Jo, pel que estàs parlant, vull dir, hi ha vegades que la gent no ho pensem, però qualsevol podem caure malaltes, no?, tenen una enfermetat, i la enfermetat es produeix una situació de dependència, aleshores eh, això pot estar ahí per a tots. Vosaltres que treballeu també en tot este món, avui, Dia Internacional de les Persones amb Discapacitat, què vos agradaria reivindicar o dir-li a la societat, a la resta de la societat, no o sé, sigui, què... és un dia avui per què? Per dir què? Per a que caminem tots junts, per a que hi hagi una verdadera inclusió. Jo reivindicaria un mm. poc això. També que s'eliminaren les barreres arquitectòniques, també, que si mm. vols ara parlem, sí. que n'hi ha moltes vegades sí. que quan fem alguna activitat al municipi hi ha algunes zones que també hem de canviar l'itinerari perquè tenim gent en cadira de rodes i aleshores, fins que, no que no anem a ells, no veiem que hi ha Sí, a lo mejor las personas que pues, comien, no se donen cuenta ¿no? de estas barreras Joder, y de la movilidad, pero sí. un día que vosotros y sigo afuera sí que es... Claro, cuando a lo mejor vas caminando porque vas a hacer una actividad fuera del centro y vas por la acera y te ves que vas con un chico de silla de ruedas y no hay accesibilidad para poder bajar de la acera o para poder subir o la acera es demasiado estrecha y no cabe, entonces dices, ¿qué haces? ¿Me arriesgo a llevarlo por la carretera? También es un riesgo, entonces... Son pequeños detalles que dices, bueno, a mí a lo mejor me influyen menos, pero cambia la vida de otra persona, que puede hacerla mucho más autónoma y no depender de otra persona que vaya a su lado. Claro. què quedaria per fer en quant a mobilitat? Ja que han parlat d'aquest tema i l'entretat. Eliminar algunes de les barres arquitectòniques, perquè és el que t'estava dient, vull dir, la discapacitat en el en no en relació a la persona, no? sinó també a, a, a l'entorn, no? i aquest entorn pues, fer-lo més accessible, i una manera d'això és eliminar aquestes barres arquitectòniques que estan impedint que puguem fer la seva vida quotidiana. Parlant d'aquestes barreres, pues, en el nou centre ocupacional que hagueu estrenat, en guany eh, sí que és de veres que s'ha adaptat tot el centre. Uh -huh. Dóna gust, no?, estar en un centre... Sí, la veritat és que el centre està estupendo, i hi ha rampes per tot arreu, barana per també, vull dir, està... Vull dir, allà, barreres arquitectòniques no en tenim, la veritat, i, i està molt bé, molt asseat, han fet allà un jardí i tot, vull dir, mm. estem molt pagats. Sempre hem tingut el recolzament de l'Ajuntament i estem en aquest sentit. Mm. Quin ha sigut tot el procés de d'arribar a poder celebrar avui el Dia de la, Internacional de les Persones amb Discapacitat en aquest centre. Vull dir-te, quant de temps porta? Perquè sí que les obres eh, ja estaven des de l'any passat, no? Uh -huh. Quin està tot aquest procés? Que vosaltres haveu vist, no?, heu vist com s'ha anat uh -huh. creant el centre. Uh -huh. El primer és fer un centre i, i l'associació, l'associació val? Es va posar ahir com a associació, fent activitats d'oci. I aleshores, pues, doncs, després, eh, han passat els anys i ja han vist que hi havia una necessitat de que hi havia gent que no tenia el recurs, que se quedava a casa molts anys, que malauradament havia de morir una persona per a que poguera entrar una persona a un centre ocupacional i sí que ho varen traslladar a l'Ajuntament la necessitat que hi havia de que es fes un centre. Val? Perquè, clar, si tu una persona en casa que no va a ningú recurs, doncs pues, n'hi ha una falta d'avis, de, de, de rutines, que és molt important, i el sentir-se útil pues, a tots mos bé bé, no? Ah. I sí. la veritat és que ho vam traslladar, i en aquest cas Triu Palmero, la consejera de dependència de i diversitat funcional, a pues, apostar pel centre, i, i es va posar en marxa, crec que les obres varen tardar un any, un any i sí. remodelaren un poc, adaptaren al centre ocupacional, ¿vale? N havia que també sí. fer unes modificacions. Per això també de les barreres, no? Correcte, sí, i... sí. Mm. I la veritat és que ens ha quedat un centre molt xulo. El centre està fet per a 36 persones uh -huh. que de moment encara pues, no està a plenament, Exacto. no? De uh -huh. moment ara en a 19, xicos, us bueno, usuarios. I això, pues, en la comarca Camp del Túria, pues, ja sabem que n'hi havia moltes demandes no? de persones. Això permetís també un poc alliberar els altres centres de, uh -huh. de la comarca. Què hauria de fer una persona que vulga entrar en este centre o que tinga un, que conega una persona no? amb discapacitat que vulga el que ha perquè sí si que queden places uh -huh. sí. Sí, sí, com sí. serà este procés d'anar sí, amb... queden set places perquè ara Xiner s'incorpora una altra persona també i el que passa és que pot entrar per dos vies o bé per el certificat de la discapacitat o bé sol·licitant la dependència a les treballadores socials de, dels seus ajuntaments sol·liciten el centre ocupacional trencadís i aleshores ja eh, gestionen les treballadors socials tota la documentació. I on anaven els xiquets que estan ara en el centre trenca trencadís eh, que es desplaçaven abans a uh -huh. altres pobles? Sí, altres... Eh, la majoria són que no tenien recursos i altres són de la pobla, que eh, venen ven, de la Eliana, Bueno, iba, iban a Ribarroja, iban a Bétera i a, uh -huh. a Liria y lo que pasa es que como viven en el pueblo, pues por cercanía les viene mucho mejor. I tu eres pedagoga també i tu educadora social, què penseu que aporta a una persona el, anar a un centre ocupacional? Què li aporta no? com a persona, pues, com a estimulació cognitiva? No, no ho sé uh -huh. exactament, però vosaltres que treballeu en ells... A ver, nosaltres intentamos darles herramientas para que ellos puedan fer una vida autònoma, lo més autònoma possible. Y lo hacemos a través pues, de trabajos, de manualidades, de fichas de estimulación cognitiva, porque pensamos que es importante también no olvidar esa parte, porque muchas veces eh, se trabaja solo a nivel pues, manual, lo que es una empresa y trabajo como lo que hacemos de cable y tal. Pero pensamos que también es importante porque eh, hay que trabajar el manejo de dinero, las horas, cosas que son de la vida diaria y pensamos que muchas veces no se le da mucha importancia. Claro, perquè les famílies realment lo que intenten és es que les persones tinguen la màxima autonomia, no? Uh -huh. Eh sempre està pordis quan jo no estic aquí cuidarà, eh l'autonomia seria un dels objectius dels centres ocupacionals. Uh -huh. Uh -huh. Sí, el a veure, el tema és es que se fan activitats que se, de, la, de forma que desenvolupen totes les àrees de la persona, ¿ver? Social, emocional, cognitiva, motora, laboral formativa, val? i sempre se pretén eh, dotar-los de ferramentes i habilitats necessàries per a que siguin el més autònoms possible i tinguin una integració també social, laboral, val? i per això fem una sèrie d'activitats per a fomentar totes aquestes àrees perquè les persones que van al centre ocupacional realment ja són persones adultes. Sí, mm -hmm. sí, de... Exacte. A partir de 16 anys, en laboral, fins als 65 anys poden estar al centre. I abans, quan estan en una època d'educació i de, dins del sistema arreglat d'educació, eh, van a xest? Fins bueno. als 21 anys poden estar en un col·legi ¿vale? d'educació especial i a partir dels 21 anys, quan acaben allí, per exemple en aquest cas tenim el de referència a vetxers, depèn de, de, de les necessitats o la dependència que tingui la persona o bé va a un centre ocupacional o a un centre de dia. Les persones que van al centre de dia són perquè necessiten més, eh, més assistència ¿vale? i el centre ocupacional van les persones que són algo més autònomes. ¿no? és necessiten menys una una no necessiten tanta assistència, tanta, no no estan tan dependents sigui que sí que tenim re, eh, relació tota la comarca en els diferents centres ocupacionals, escoles i... Sí, nosaltres sí. De sempre hem tingut coordinació, perquè, per exemple, nosaltres quan ve una persona usuària, pues, doncs ja se xest, toquem a xest, i els professionals ens informen un poc de... Encara que nosaltres tota esa documentació, la llegenda que ens dona en la treballadora social o de la Conselleria d'Igualtat mm. i Polítiques Inclusives, sempre s'agrada conèixer un poc el xaval, a banda de fer una entrevista també amb els familiars, eh, conèixer un poc la trajectòria que ha tingut ixe xaval, per a nosaltres també ens, ens aporta molta informació de cara a, a programar les activitats. I és una forma d'abans adaptar-se a nosaltres i nosaltres a ells. I quines activitats feu, per exemple, un dia a dia? Eh, quines activitats feu per al matí? Perquè sí que és de veres que n'hi ha diferents eh, tallers i tot. Per exemple, heu dut així el pues, que sí, esteu un. treballant ara, no? Nos, hemos traído una sí. pequeña muestra de lo que ellos trabajan. Eh, los cables los hacemos para la empresa Integrable Valenciana, Y ellos se encargan, ellos nos traen los cables sin el protector este y ellos se encargan de poner el protector. Primero revisan que el cable esté en condiciones, que no haya salido ningún, ningún cable de cobre y después ellos se encargan de poner el, el protector, que esto va para maquinaria industrial de hostelería. Y además del de, de trebay, ¿no? Eh, eso es como un... ...un orgullo, ¿no? un poco, peréis ...no, no, no, no me es una actividad manual... ...sino una... ...integración real... Uh -huh. Claro, es que a ver, ellos esto lo tienen como un trabajo... ...o sea, y es su trabajo... ...no es solo... ...no vienen aquí como mucha gente piensa... ...a pasar el rato... ...sino que hacen muchas actividades... ...y, y ellos se sienten útiles... ...vamos a ver, lo que se intenta también... ...dar un poco de, de respuesta... ...no solo decir, no están pintando... ...o están pasando el rato... Por eso intentamos pues, buscar herramientas y actividades y trabajos y empresas que nos puedan dotar también, les puedan dar a ellos una ocupación. Per a les dues empreses que treballem, la veritat és que hem tingut molta sort perquè és gent que són familiars d'usuaris aleshores tenen la seva empresa i sempre han confiat, sempre han arrencat el projecte nosaltres, el centre ocupacional també veia la necessitat sí. mm. i la veritat és que estan sensibilitzats i van a fer també un dia una excursió per a veure on, on s'integra este cable, per a que ells vegin que és per a maquinària i on es posa i així mm. ells vegin la utilitat del seu treball. Clar, tot el procés. Correcte. I sí. I així m'heu dut també esta etiqueta Que sí. también es un del Strebais que. Exacto, esto es para la empresa Taban, que es también Aguacil, y ellos eh, nos traen las etiquetas, que además es curioso que nos gustaría, porque remarcar que encima eh, sea, han puesto en la etiqueta en colaboración con el Centro Ocupacional Trencadís, o sea que también les dan visibilidad, y ellos se encargan de ponerlo en las botellas de, de fertilizantes ecológicos. Entonces ellos se. se unos lo despegan y otros lo pegan en la botella entonces cuando ya tenemos el pedido hecho se lo llevan para rellenarlo y ya mandarlo a pues a los, al pedido mm. y cómo se organicen y si deciden a lo mejor yo voy a hacer eso o el otro trabajo, o cómo organiceo És un poc en les habilitats que té cadascú. Veiem un poc les habilitats que té cadascú perquè potser algú li costa més pegar l'etiqueta, aleshores un no despega l'etiqueta, l'altre pues, fica les botelles en les caixes per a repartir. Vull dir, un poc de... Se fiquen en grups de treball, depenent de les habilitats que siguen i, a més, n'hi ha un coordinador per taula que després supervisa que, la... que el treball s'hagi fet bé i, clar, el ser coordinador també del seu equip mm. també suposa ells una responsabilitat, clar. no?, i agafen més interès, també. És una forma també de, de que... De que estiguen actius no? Sí. i estiguen motivats. Sí, no només la manualitat, sinó oh, també psicològicament exacte. no? donar-li un valor a, al seu treball. Uh -huh. I m'ha veu també una part que és molt creativa, uh -huh. no? que és... Eh, Ah, hem fet un marcap, Farem uns marcapàgines que mos varen eh, encomanar uns nòvios que se varen sí. casar i aleshores donaren això de detall per als invitats. Mm. Això va ser ara, ser, també, sí, no? Que el sí. dia que anàrem allí sí, al centre sí, mos fos sí, sí. comptar. Sí, sí, per un conegut d'Ada i xamans. Vull dir, les, les, les famílies s'impliquen també molt mm. en que ells tinguen treball i tasca i sempre estan mirant també de com, de com podien fer. I ella va fer això i ara s'ha creat també com una activitat, no? I demanen més. Eh, al... Sí, perquè ara, mira, per a Taván, també, per a les felicitacions de Nadal, mira, s'ha fà... fet ahir també, val? Mm. Com se dediquen també a les frutes i verdures, doncs han fet un motiu nadalenc, val? En la fruta i la verdura que fan les empreses mm. i nada, i així també hi ha una felicitació un poc, que si, no sé, que si la... Mm. después la bolgiera es claro. también claro y también un poco en el calendario no porque ahora por lo que me está viendo, y lo que ve más así eh, arriba nadal uh -huh. exacto sí. y ahora pues estamos haciendo el belén porque han participado también en el concurso de tarjetas navideñas y nos han dicho que si queríamos participar haciendo un belén irse se expondría también allí y lo comentamos con los chavales y a ellos les hizo mucha ilusión sí. y querían mucho participar Así que nos hemos puesto manos a la obra. Hem dut una mostra perquè ens semblen com ha anat un velent reciclable, no? Sí. I entonces, aleshores estan fent així la baqueta i tal, no? I estan fent la ovelleta, sí. i això tot és pues, nada, botelles de, de plàstic d'actiment, i això corxo... Sí. I t'hem dut una mostra, vull dir, tres figuretes sí. que han començat avui perquè el dia 13 de desembre l'hem de dur. Però és molt creatiu, no? M'estaves també contant que realment hi ha persones que ho fan en una... Sí. O sea, d'una perfecció no? absoluta, que diries, jo no ho faria... N'hi ha que tenir molta habilitat sí. per a la manualitat i per a dibuixar. De fet, jo soc analfabeta funcional total, <laughs> dibuixant, i ells dius, mare meva, com pot ser que... Vull dir que tots tenim limitacions, tots. Això seria també una, un bon missatge, no? Correcte. Per avui, no? Per... I a més, eh, feu també aquestes eh, sabons sí. que feu i que després también el ¿no? sveneu, uh -huh. que es una forma también como de integración en el mundo laboral. ¿Nos uh -huh. conté un poquete, Sandra? Que sí, mira, hacemos de dos clases. Este es de aceite de oliva y este, o sea, lo hacemos todos artesanales en la asociación entre todos. Este eh, lo hacen ellos la propia mezcla y luego lo ponemos en los, moldes, en los moldes. Y nada, cuando eso compramos moldes diferentes para que ellos eligieron también qué formas querían poner, entre todos elegimos y lo hacemos y luego es un poco pues trabajo en equipo. Un equipo se encarga de cortar el papel, otros hacen las etiquetas, otros los los atan. Es un poco pues para que todos también participen en el proceso de haber hecho el jabón. Y luego también tenemos estos que son de glicerina. Este es desde glicerina con aloe vera. Entonces, eh, por ejemplo, pues unos hicieron, cortaron glicerina, la hicieron y otros el aloe vera, en vez de comprarlo hecho, lo que hicimos fue traer la hoja directamente y unos se dedicaron a sacar el aloe vera y hacerlo para hacerlo también mucho más artesano. Entonces ellos luego, cuando ya los tenemos, ya estaban listos para la venta, a lo mejor cuando salimos al mercadito, pues a la gente se le ofrece, que en total es un precio simbólico y ellos pues son los encargados de venderlo, de apuntar en una libreta a los que han vendido, el dinero, de llevar un poco la gestión de la venta de, eso, de esos jabones. También se les da autonomía y ellos también son, se sienten porque como lo han hecho ellos, Les dan mucha més importància que mira, esto que Orgullosos, está que ¿verdad? claro que ¿verdad? estamos haciéndolo y, y la gente lo son compra. Muy bonitos, eh? Realmente es que también están haciendo cosas muy ecològiques también, ¿no? Y Sí, la breta es, un... es que sí, porque ahí también reciclem el oli, Exacto. el oli que anem als bars, i modon donen el oli també que ja està utilitzat i lo gastem per ahí, per útil. I com vos organitzeu el dia per poder fer tantes activitats? <laughs> Bé, bueno, doncs pues pel matí comencem sempre una assemblea. L'assemblea el que pretén és eh, avançar-los a d'ells el que anem a fer durant el dia, totes les activitats, perquè sí que necessiten tindre un marc un poc estructural, no?, de totes les activitats que els avancem, les activitats que van a fer. També si hi ha hagut algun conflicte, o és si el dia anterior, hi ha hagut alguna coseta que volguem parlar per a tratar de solucionar-la, val? I aleshores després ja ens fiquem a fer l'activitat laboral, val? Bé, bueno, l'activitat laboral i sí perquè en fem prou, perquè el dilluns anem al mercat, els dimarts fem esport en el pavell en el pabelló. Dimecres i dijous sí que és més per a l'activitat laboral, val? i el divendres eh, el que fem és la, una eixida a la biblioteca, no? Perquè, per a que utilitzem un poc també els recursos comunitaris, els recursos que ofereix el poble. Aleshores, n'hi havia gent, per exemple, que no havia entrat mai a la biblioteca, no havia fet ús de prestat de llibres, mm. I també, doncs, pues mira, l'entrar a la biblioteca també s'informen un poc de... Pues ara n'hi ha concurs de, de targetes de Nadal i ara de Belén, sí. Mm. I és un poc estar integrat en totes les activitats que oferís també l'Ajuntament. Clar. I m'estaves contant -me que aneu al pavelló, no? És mm -hmm. important l'esport... Eh... El, per la salut, no? En aquest... Sí, a veure, tienden a ser persones més sedentàries, que les gusta més estar sentades, entonces nosaltres intentamos, pues, que, aunque sea una vez a la semana pues intentar movernos y hacer actividades sin ser tampoco actividades muy fuertes, pero que ellos se muevan. Pues a lo mejor utilizamos aros, ponemos música y bailamos, nos hacen ejercicios, viene un chico voluntario y nos hace ejercicios de yoga, pilates, siempre sin forzar, pero para que ellos también vayan destensando. Mm. Ara que has dit lo del voluntari, Sandra, eh, treballeu també en voluntaris? N Hi ha moltes persones que volen col·laborar eh, en la, el centre i en l'associació? Això és un bon <laughs> punt que no saps perquè sempre tenim una carància de gent voluntària, la veritat. Comença a gent que ve, clar, el voluntariat és anar quan tu el puga, no? però moltes vegades el que s'han trobat en la dificultat, part de l'associació, és que has anat a fer una excursió i no has tingut, per clar, no és igual estar en una activitat des del centre, que és un entorn més controlat que quan que queixit ja d'excursió, val? Aleshores sí que necessitem més personal. I sí que veig mai una manca de, de gent, de, de voluntaris per a treballar mm. Seria també avui un bon dia, sí. no? Per... Sí, sí, sí. El que passa és que, clar, anem també la no? de, del mm. dia a dia, anem tots corrent i tenim tots obligacions, però sí, és un punt que, sí, que allí les portes estan per a per per a tots. El dia que anàrem també allà al centre ocupacional, en el pati, també esteu fent projectes de jardineria. Ens uh -huh. conteu un poquet què és el que feu allí i com responen els sí, xavals. Sí, per a la misma empresa, per a Tava, nos dejaron, i tenim en el pati, con fibra de coco, tenim plantades claveles, eh, perejil i fresones. Entonces ells se De tener que regarlo, contar cuántos días hace que se ha regado, llevar el control y luego, aparte, pues cuando los claveles ya están para coger, ir cogerlos, el, el perejil igual, llevar un poco el control. ¿Y qué tal, jardineros? Bueno, bueno, bueno es vos? que como ha llovido tanto este claro. tiempo, tenemos las plantas un poquito... Sí, es que es difícil, eh? Sí, es difícil, de sí, no, però està bé perquè ells és una cosa, a banda de regar, i se fan el planning, s'estructuren de quin dia en regar, quan es toca regar, quan mm. es toca tallar, i per exemple el planning també se'l el fan ells, el sí. un en l'ordinador, vull dir, per utilitzar també les noves tecnologies, vull dir, que tota té una finalitat un poc eh, educativa. Ells pensen les fotos de les activitats que fem, al Facebook, vull dir, és un poc... Tot és una finalitat educativa, no? De... Clar, perquè comenceu el dia en l'assemblea, uh -huh, no? entre que tots eh, uh -huh. parlen i participen i després teniu també un ordinador que, com us estàs contant, pengeu les fotos... Eh, també totes les persones poden utilitzar aquest servei? Ten Teniu algun taller en informàtica o com és? Perquè era com una habitacioneta, no? Allí sí, també sí. Ensen... No, però n'hi ha tres ordinadors que ells poden utilitzar. Sí, sí. I, a més, pues, n'hi ha una altra persona que està estudiant que vol aprendre valencià, hores van hores el salt. ell fa tot el text de les fotos que penja el text de l'EFAE. Eh? Vull dir que sí. és una manera també d'estar de, de allà aprenent no? una llengua i, i al mateix temps pujar un poc, crear les seues carpetes. Clar, és algo molt col·laboratiu també, no? Que jo crec que en la societat actual s'està perdent mm -hmm. un poc aquesta forma de, pues, de l'assemblea, mm -hmm. de parlar entre tots i de Exacte. fer mm -hmm. totes les activitats. I eh, acabeu al migdia, i després, per la vesprada, què feu en el centre, també? A les tres tornem a fer, però ja fent, potser, més activitats lúdico-formatives, no? Moltes vegades, també, doncs, hem fet un pas a sa Palabra, de cultura general, val? perquè també és important ells que sàpiguen un poc de cultura. O, per exemple, fent recerca sobre algun tema que ells han exposat, també. Vull dir, en periòdics, revistes que tenim allí. I el punt d'estar tots, eh, això que parlàvem més col·laboratiu, no? Entre amics, això també és com un punt a donar-li també valor, no? Perquè realment eh te crea una xarxa, no? Uh -huh. de o de uh -huh. persones familiars, pues no? Que entre ells s'ajudan moltíssimo. Uh -huh. Sí, entre ells a a lo mejor ven que a alguno le cuesta algo más, siempre tiene alguien que le ayuda, que lo acompaña, que le dice Ustedes nunca están solos unos el otro nunca lo dejan como dijéramos ahí en un rinconcito sino que siempre intentan integrarlo y que vaya al grupo y que lo haga y que hable siempre en cuanto viene uno nuevo un... siempre sí. integran son una muy familia bien. son una, sí, familia. una familia sí se sí. achuden sí. molt y de hecho después estrapalen muy y se sent sí. también el cap de semana y a mí, una una persona tiene dificultad para fijarse una chaqueta y encidenta la, rest la resta. Ja està la resta ya está sale, y la chaqueta bien la veritat és que sí, som molt col·laboradors. Clar. Eh, estàvem parlant de lo que la societat no? i com integrar-los a ells, però eh, ara que m'estou parlant així, també crec que tenen moltes coses que ensenyar a la resta de la societat, no? A mi personalment sí. me donen lliçons de vida dia a dia, mm. la veritat. Sí, això també és un altre missatge <laughs> emocionant, no? Sí. Que les lliçons de vida que tenim uh -huh. fos, no? O sigui, sea, que seria realment com una relació eh, d'interactuar, no? Sí, jo crec que els donen més que nosaltres donem. Mm. Uh -huh. Que Què podríem eh, dir-li també a la societat avui en un dia com, un dia com avui, no? Què podem ensenyar-nos, què podem eh, transmetre? Es que nosotros siempre pensamos que están un poco olvidados y si los conoces y dices, jolín, es, no, ya no puedes vivir sin ellos, como dijéramos así. Sí. Y ahora me veo sin ir allí, la, la paz que te dan, a lo mejor tienes un día así un poco malo, vas allí y se te pasa porque ellos te cambian el día, ¿sabes? Te hacen ser feliz a ti. Sí. Entonces es eh, aprender cómo son ellos realmente, no más. Nosotros tenemos muchos problemas en la vida y, muchos, y ellos hay muchas veces que dices, ¿para qué tanta importancia? Sí. Llevarle importancia ¿no? a cosas Exacto. que vosotros... Uh -huh. Donarles la oportunidad a que jugamos con ellos. Mm. Eh, el MON laboral, esta integración del MON laboral sería una de las cosas más urgentes. Son... O ara que ja hem arribat a un punt també que seria important que aconseguirem? Sí, perquè jo veig que per exemple des del centre ocupacional la gent treballa allí en un entorn, però jo penso que molts usuaris que tenim sí que podrien anar a, empresa, a una empresa ordinària i treballar, sí amb un recolzament allí, amb un em... vale? però sí que podria perfectament deixar al món laboral i treballar. I Pucíssem això, també, ahí, i no? Això Com a... sí que... Sí, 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 això sí, sí que fa... Ocupació amb recolzament pense que és una via que sí. també s'hauria de, de potenciar més. Anem a parlar un poquet de, de l'associació de d'ASDIP, mm -hmm. que es va crear eh, en 2008. Ja, en 2008 bé, mm -hmm. I està feta per socis. Mm. Està fet per pares, per, per pares. pares sobretot. En el seu dia Manuel Barceló, que estava també de conseller a l'Ajuntament, té un fill amb diversitat funcional i varen un poc es menjar entre un grup de pares, val? perquè se... sol ser gent que està sensibilitzada perquè té un familiar, un fill, un germà... Aleshores, els protagonistes són els usuaris i les famílies. Eh, eh, se pueden apuntar en cara ni han personas que, que diría también, uy, que es un día a lo mejor ya gente en casa que hemos mirado, eh, porque donaría igual también a una persona, se podría apuntarse en ese tindre familiar, salomillor que esté Exacto, la asociación está abierta para todo el mundo que quiera. Nosotros siempre estamos dispuestos a acoger a gente y que venga y conocer a mucha más gente. O sea, nosotros... A més a més hi ha gent, per exemple, sí. que no és de l'associació però ha vingut a informar-se sobre algun recurs, alguna prestació, val? perquè també hi ha un programa d'informació i orientació i assessorament eh? sí. per persones que pues, han caigut, han tingut, son, de sobte s'han tornat dependent o han tingut una discapacitat per una enfermetat. Val? Nosaltres estem federats a COCEMFE i des d'ahir tenen una psicòloga, tenen, tenim abogats val? que ens informen un poc de recursos i dels passos que han de donar un poc. No? Sí que hi ha persones que van a, van a demanar informació. Sí, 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 moltíssima gent que no és de l'associació sí. i, i s'ha quedat malalta i, i ha esdevingut una discapacitat i venen a informar-se de recursos o que hi ha a l'abast. No? I quines serien les formes de col·laborar? A lo millor, o alguna persona que ens està veient en casa i diu, bueno, jo soci no, o a lo millor voluntari, però m'agradaria col·laborar d'alguna manera com podrien... Allí per les vesprades, quan acaba el centre ocupacional a les 5 de la vesprada, tenen activitats d'oci i aleshores allà està obert per qualsevol persona que vinga a ajudar, qualsevol ajuda, des d'una excursió fins a estar allà ajudant-los a fer fitxes d'estimulació cognitiva, vull dir qualsevol, vull dir, n'hi ha feina per a tots. I quan aneu d'excursió, m'estaves comentant lo d'anar mm. a l'hemisferi, eh, també van voluntaris també, o aneu vosaltres? En aquest cas, eh, viene perquè tenim un chico en pràctiques, Y entonces vienen personas que tenemos en prácticas eh, a ayudarnos a nosotras tres, somos nosotras dos y otra chica más Vero. Y vamos pues los cinco con, con ellos. Pero la verdad es que bien. i què excursions eh, haveu fet, no? no que perquè esteu sempre fent alguna activitat o una altra. A veure, eh, si és la primera eixida que, que hem fet, perquè clar, arrencarem el dia 7 de setembre, aleshores no, no portem ni tres mesos, però és un poc, un, eh, ells sí que fan el pla del que volen fer, vull dir, sempre es basa en els interessos i necessitats d'ells, això sempre, sempre, i les eixides també que fem és sempre perquè ells han elegit anar, anar allí, i la projecció que volen, vull dir que... Mm. Este centre ocupacional, que per fi esteu gaudint, eh, seria un dels logros més grans que ha aconseguit l'associació? Era una de les lluites o reivindicacions més... Sí, la veritat és que sí, perquè hi havia gent que estava molt de temps eh, sense ningú tipus de recurs i des de veritat que estem superpagades en l'Ajuntament perquè ens han recolzat i després el que ens agradaria, bueno, un poc més ambiciós perquè hem començat, però eh, el fer una vivenda tutelada també ens agradaria perquè la gent no, no tots acabar en una residència, vull dir, aleshores el, no, la visió de futur és que els xavals pogueren fer l'activitat al centre ocupacional i després tinguin una vivenda a supervisar educadores ¿vale? y que puedan vivir la suavidad de la manera, una manera que puedan auto gestionar un poco la su vida claro. sin tener que ganar una residencia sí. eso sería un del somnis no de les sí. mares que tienen también sí. que siempre están como preocupados en el futuro uh -huh. ¿no? una vivienda eso también cambia pro ¿no? porque antes era mes eh, aspiraban a una residencia o algo y ahora les viviendes tutelades que donen un poco de uh -huh. gestión de autonomía. autonomía y que la persona se pueda auto gestionar la su, a, la su proyecto de vida encara que hi hagi recolzaments, que hi hagi educadors que facin turnos per a supervisar, però no és igual supervisar que a lo millor acabar una residència que no vull dir res mal, però vull dir mm. que n'hi ha gent que podria perfectament tenir una vida a prova autònoma. I estem acabant quasi el temps. Eh, com veus, per exemple, no ho sé, parlem del 2030 o del... Què t'agradaria a tu? Un dia com avui, però eh... No sé, en, un, en, en, un un año, en un futuro. Pues a ver, nos gustaría no te, o sea, venir a celebrar, pero no tener que reivindicar, que ya estuviese todo, toda la gente integrada y no tener que hacer distinciones, Ahora todos somos personas. Con lo cual, queremos llegar a, a, es, a ese momento en que no haya una distinción y no se diga tú eres, tú eres, nadie somos, todos personas. Entonces, nos gustaría llegar hasta ese momento. Y ojalá llegue pronto. Y que más de chavales que tengan poder entreballar, sin Sí. También. Sí, el treballar en l'entrada al món laboral Exacto. és algo... Ah, ah, ah. I, eh, Pili, que t'agradaria també ja per tancar el programa, Pues, eh, dir-li a la gent, a casa, no? a les persones, a la societat. Eh, uh -huh. encara, queda, encara hi ha que donar un missatge de... Doncs que s'obriguen, no? que escolten, que coneguen aquestes persones, vull dir, i al final el coneixement no? és eh, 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 sabidoria, no? I, I, que realment pues, eh, hi hagi una, plena, una plena inclusió no? el que, i que pensen que són persones com qualsevol, que tenen els seus interessos, les seues necessitats, les seues capacitats, les seues limitacions, com qualsevol de la, la, resta, no? com, com jo. No? Sí. Bien. Ellos pueden enseñarnos muchas cosas y nosotros aprender muchas cosas de ellos. Sabien que veniu així al plató, avui, de Nicola? més, què vos han dit? A més, ja estàvem agafant tot això que vos hem mostrat i una aneu? I on aneu? I per què una neu? I la veritat és que hem dit que anaven a ensenyar-vos un poc el que fam des d'allí del centre ocupacional i nada, i a la pròxima, si voleu, pot vindre també algun xaval mm, i, i no? contar-vos sí. ells mateixos i que siguen ells mateixos protagonistes, mm. no? que realment són els que... Sí. Bueno, moltíssimes gràcies per haver vingut aquí al Plató. S'acaba el programa. Volem donar també un salut a tots els membres i els usuaris del Centre Ocupacional El Trencadís de la Pobla. Clar que sí, i a tots els que estan en casa, moltíssimes gràcies per la seva atenció. Es vem al pròxim programa. Gràcies.